L'objectiu d'aquesta llista és obrir-nos a la ciutat. Si volem reobrir la paeria hem d'arribar de diferents maneres a la nostra ciutat. Aquest equilibri entre la renovació i la gent amb experiència i que també poden aportar aquesta tranquil·litat que a vegades necessitem quan passen coses. I després també una mica amb el perfil de les persones, que molts ja us coneixem entre vosaltres, potser és una mica pedant, però jo crec que tenim la capacitat de transformar. Capacitat de transformació, que és el que Esquerra Republicana intenta fer a vegades, el cost d'aquesta transformació és excessivament elevat i esperem que d'aquí al 22 de maig aquesta transformació la puguem notar amb un bon resultat i poder aplicar les nostres polítiques. Us vull demanar això, el recolzament d'aquesta candidatura, no només el recolzament avui o tant, sinó també a partir de demà. Només podem moure les coses d'aquesta manera. No tenim els recursos econòmics que puguin tenir altres formacions polítiques que faran... Nosaltres juguem amb un altre joc, ja està, no passa res. I d'aquesta manera, i més aprofitant que moltes vegades els moviments aquests ningú se'ls espera, doncs nosaltres l'objectiu que tenim és que de manera tranquil·la però sense parar, el dia 22 de maig puguem tenir el millor resultat possible. Feu córrer el missatge de reobrir la paeria i de que la ciutat es pot transformar i es pot fer funcionar d'una altra manera. Moltes gràcies. Moltes gràcies pel recolzament i per no repetir paraules a partir de ara. Necessitem cada dia el vostre ajut i estem preparats per tot, per lo bo i per lo dolent, que per algú som d'Esquerra i tenim una capacitat de funcionament extrema. Per tant, moltes gràcies pel recolzament i espero que anem treballant conjuntament i això, que m'ajudeu.